Totes les persones són vulnerables, tu també. No obstant, depenent d'algunes de les teves característiques, tindràs més o menys punts de poder estar socialment exclosa. Sovint es pensa que les persones excloses ho estan perquè s'ho han buscat o han tingut mala sort. Se les culpa i hiperresponsabilitza de les situacions en les que viuen, sense tenir en compte les estructures que les aboquen a viure com viuen. La classe social on hagis nascut, el teu sexe i gènere, el teu origen ètnic, la teva edat, la teva religió o les capacitats que se t'adjudiquen, entre altres factors, condicionen les teves possibilitats d'estar socialment més inclòs o exclòs de la societat on vius. Depenent de quin d'aquests elements tinguis i de com s'entrecreuen entre ells, el classisme, el sexisme, jo el masclisme, el racisme, l'edatisme o el capacitisme, entre altres ismes, impactaran en el teu cos de maneres diverses, en forma de discursos i pràctiques d'exclusió social, les quals t'afectaran en diferents àmbits com les teves possibilitats de formació, el teu treball o la manca del mateix, el teu nivell econòmic, la teva salut, el lloc on vius i els drets de ciutadania. Per exemple, no és el mateix una dona considerada blanca de classe alta que ser una dona considerada no blanca de classe obrera. Les dues pateixen el masclisme, però una d'elles viurà quotidianament el racisme i pot ser que el pateixi de la mateixa dona blanca abans mencionada. Tampoc és el mateix ser dona blanca de classe alta que ser home no blanc de classe obrera. La primera segueix tenint privilegis sobre el segon, no pel sexe o el gènere, sinó per la classe social i l'origen ètnic. El gènere, la classe social, l'edat, l'origen ètnic, s'entrecreuen entre ells creant mapes particulars d'opressions i privilegis. Us explico una de les experiències vitals i professionals més dures que he tingut. Va ser a Florència. Treballava com a educadora de carrer en un campament de refugiats on vivien unes 50 famílies que havien tingut que fugir de la guerra de la Iugoslàvia. Algunes feia més de 10 anys que vivien allà. Se'ls havia perseguit per ser roms, gitanos i musulmans. No se'ls deixava construir. Vivien dins de caravanes o de xaboles d'uralita en estius que arriben a més de 40 graus. Hi havia un lavabo extern d'aquells de plàstic per cada dues famílies. Els hi havien construït el campament al costat de l'abocador municipal. Una nena, de fet, havia mort tancada dins una vella nevera mentre jugava a fetge-amagar. Als vespres sortien les rates. Les persones adultes tenien greus problemes per trobar feina quan deien on vivien. Algunes famílies obtenien diners en feines precàries i mal remunerades, altres de la mendicitat i altres d'on podien. Eren un col·lectiu heterogeni, homogenitzat per la pobresa i els prejudicis. En aquestes condicions, jo feia reforç escolar als infants que m'ho demanaven, a vegades sobre les capotes dels cotxes. És pervers dir que no s'integraven perquè no volien. Molts cops em preguntava com seria la meva vida si hagués nascut allí. Quanta ràbia portaria acumulada, quant de rancor, de tristesa, d'impotència i quanta força em quedaria dins per tirar endavant, malgrat tot. En aquest exemple, veiem eixos de desigualtat que interseccionen entre ells. Persones refugiades, pertanyents a minories ètniques i religioses, estigmatitzades i en situació de pobresa. Les nenes, les adolescents i les dones ho tenien pitjor que els homes per la variable de gènere. A la càrrega de trobar recursos per subsistir, que es requeien totes i tots, les dones portaven a sobre la càrrega de cuidar dels altres. Us sona? També passa entre nosaltres. Els eixos de desigualtat, gènere, classe social, origen ètnic, edat, capacitats normatives, entre d'altres, no es sumen. Són fets que interseccionen, formant calidoscopis diferents d'exclusió. L'ajuda mútua, la solidaritat, la lluita individual i col·lectiva contra les injustícies socials poden crear noves formes, més equitatives i justes, de ser i estar al món. I en aquest calidoscopi de desigualtats que ens atreveixen de formes diferents, què pots fer tu per ser un agent de canvi?